Catalunya! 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 Hola, em dic Ivan i soc professor, soc el psicopedagog de l'Institut Pau Casals i soc tutor d'un grup de segon d'ESO de diversitat. Catalunya! Catalunya! Té importància en molts sentits. Una és perquè apropa els nois entre ells, també els apropa al barri i sobretot familiaritzar-los amb la llengua catalana, perquè alumnes bé sigui perquè són de fora o alguns que són d'aquí però pel context no estan acostumats a parlar-lo gaire, doncs és una manera de vincular-los. Ha vingut l'Ernest, voluntari, a ajudar-nos, sobretot a la part de la interpretació, de la dramatització. A mi m'ha ajudat molt i crec que han vist també, perquè és potser l'aspecte de tot el projecte que queda una mica més curt, perquè no tenia jo la formació, no ho havia fet mai, i m'ha ajudat molt i els alumnes sobretot. Aprendre de moltes maneres i una d'elles és aprendre els contes, aprenent a explicar-los, llegir,